Com has vist en vídeos anteriors, els coordinadors i coordinadores són una peça clau dels clubs de lectura. Però quines en són les funcions en aquests grups? La primera és llegir les obres. No cal llegir-les abans, pots fer-ho al mateix temps que el grup. Això sí, has d'informar-te prèviament de les seues característiques preguntant a altres companys i companyes o altres clubs de lectura o llegint crítiques, cites, comentaris o títols dels mateixos autors o autores. La segona és decidir els llibres de les sessions i determinar-ne el calendari. Normalment la selecció la fa la persona que coordina el club, però s'admeten propostes. En tercer lloc, també has de moderar les reunions. Has d'assegurar-te que es respecten els torns de paraula, que no es produeixen enfrontaments, que la participació dels membres és equilibrada... Una altra funció és la de marcar el ritme i evitar els silencis. I com? Doncs amb preguntes directes o proposant nous temes. Fer un seguiment dels lectors i lectores que assisteixen al club i valorar-ne la participació seria la cinquena. Això sí, cal fer-ho sense voluntat de control per a tindre informació de la dinàmica del grup i adaptar-hi la teua tasca. Més funcions. Dinamitzar les sessions. Això pot comportar la preparació de jocs, lectures en veu alta, referències a obres similars... També podem organitzar activitats complementàries perquè els participants es coneguin més. Eixides, visites d'escriptors i escriptores, berenars... Hi ha moltíssimes coses relacionades amb els llibres que pots programar als clubs de lectura. I recorda que has de vetllar pel bon funcionament del club. Has de deixar clar des del principi quines són les normes del grup i assegurar-te que es complixen. Si fas tot això, estaràs més que preparat o preparada per a coordinar un club de lectura. Endavant!